Es diu Never, quatre parets, 32 temps. Som-hi, comencem. La cama dreta, fem dos kickball checks. 7 i 8, kickball check, kickball check. Un jazzbox amb la dreta. Jazzbox, 2, 3, 4. Anem amb la dreta cap a la dreta, farem taló, punta, taló, i taló, punta, taló. Punta, dos kicks amb la dreta. Kick, kick, i un coaster step. Va bé? Torno a començar també molt ràpid, eh? Vinga, 7 i 8, 30. Kickball, check, kick, kickball, check, i un jazzbox. 1, 2, 3, 4, i taló, punta, taló, punta, amb la dreta, dos kicks davant, un coaster step. Kick, kick, coaster step. Anem fent mitja volta a l'esquerra davant. Pas mitja volta, un punt per sobre i un triple step davant. Un triple step, un xatxa. Bé? Esquerra davant, pas mitja volta, un arrasó. I hem de fer un pas i un tall. Va bé això? Sí? Vinga. Estem aquí, eh? Un tall. Llavors fem, obrim i tanquem. Obrim i aquí creuem. Out, out, in cross. Farem tres quarts de volta els passos. Quarta volta, mitja volta. I aquí tornarem a fer, obrim i tanquem. I obrirem i tancarem d'una volta sencera en dos temps. S'ha acabat. Bé, això? Ja dos restants. A la cinquena ja a la tercera farem. Tots dos queda a les 12 hores. I és fins a on fem el touch. Bé, això? Sí, més o menys perquè anem molt ràpid. Va? Farem la cinquena. Farem la tercera paret aquí. A la paret que continua a la 11 que venim aquí. Quan hem acabat tot la pas volta sencera, només hi ha un pont que és talons, quatre talons. I s'ha acabat. Bé, això? Ens dona temps de fer una paret sencera? Fem-la, corrents. Fins al restar us aviso. 7 i 8. Quin cotxe, quin cotxe i un jazzbox. Quin taló, punta taló, punta aquí, quin coaster step. Pas mitja volta amb un punt, xarxa davant, pas mitja volta. Un pas a l'esquerra, aquí és 24 temps. Restar. Obrim i creuem. Tres quarts de volta en dos temps. Pas i pas. Aquí ho tornem a fer un altre cop. I obrim i tanquem. Volta sencera. I aquí vindria el pont. De tres, un, dos, tres, quatre. S'ha acabat. Provem música. Val? Montse, sisplau. Thank you.